Doncs parlem amb David Bernabéu, periodista. David, des de la teva perspectiva com a periodista que cobreix el Barça i el futbol d'elit, què creus que porta un torneig com el d'Històrics, el futbol més de base i els clubs modestos? Doncs moltes coses, és una referència. Jo, a més, l'he viscut com a periodista fa molts anys. Quan jo començava, camp de terra del Guinardó, pràcticament sense... Bueno, les banquetes són de luxe ara, comparat amb el que hi havia, no hi havia l'edifici del pavelló darrere, i recordo, jo treballava a Ràdio Ciutat i havia cobert molts, 3 o 4 tornejos mínim amb el Badalona de protagonista aquí, i després també a Cadena Catalana, a la Cadena SER, quan feia partits de futbol modestos, havia vingut moltes vegades aquí connectant-me en línia microfònica. Per tant, primer, que això em connecta una mica amb els meus inicis com a periodista, quan havíem de fer moltes vegades les cròniques des del telèfon que hi havia al costat d'on feien les truites, aquí al bar, i després que clar, és una mica el que es viu. Jo crec que el que no ve als històrics, per més que li expliquis, no entendrà mai el que aquí es cou, no? És que és tot el futbol català, veus tots els entrenadors de qualsevol categoria, hi ha molt bons jugadors, per tant, sempre és una bona oportunitat per veure un jugador que destaqui, que et pugui interessar pel teu equip, encara que sigui de cara a la següent temporada. Jo crec que aquest caliu que es viu no crec que sigui comparable en cap altre torneig, com a mínim a l'estiu aquí a Catalunya. Com a professional que has arribat a l'elit del futbol, què creus que porta un torneig com aquests als professionals, als comunicadors i als periodistes que estan començant? És una escola, pels comunicadors i pels periodistes és una escola, no? Perquè evidentment, encara que hi hagi tant de càliu del futbol català, no tens el nivell de pressió que puguis tenir. Si és un Barça, un Espanyol o un Girona, a la primera línia mediàtica, evidentment, hi ha més responsabilitats, hi ha més ressò, i per tant, doncs t'ajuda moltes coses, a perdre la por, a ser capaç de fer entrevistes, a deixar-te anar amb els jugadors i tal. També hi ha un accés molt més fàcil, que avui en dia, lamentablement, i no crec que tingui retorn, doncs no existeix al nivell d'elit. I després pels jugadors, pels entrenadors és un banc de proves per veure jugadors que puguin interessar o que puguin ser futuribles per les primeres plantilles, i pels jugadors també, sobretot pels joves, és una gran oportunitat de mostrar-se, no? Jo avui estic aquí com a periodista també, però com a pare, perquè el meu fill debuta amb el Júpiter, i serà la primera vegada que vegi un fill meu jugar als històrics. Aleshores, ostres, ja l'he dit, que és una gran oportunitat i un gran aparador per donar-se a conèixer i que molts entrenadors i directors esportius el vegin. Ens ho acabes de dir, sabíem que avui el teu cor té uns colors concrets, però et farem mullar. Qui guanyarà aquesta triangular? Bueno, hi ha una sèrie d'equips que jo crec que estan per damunt de la resta. Vam veure l'altre dia el Reus, que ha fet una gran plantilla després d'haver guanyat la Lliga l'any passat, a tercera. El Sant Andreu va quedar fora contra pronòstic. És el que té també aquest torneig, és la màgia d'aquest torneig, no? Que són 3 partits de 45 minuts i si et fan un gol o resisteixes i deixes la porteria a 0, doncs tens opcions de passar, com per exemple els Sants, que no estaven als pronòstics. Però, home, nosaltres, per exemple, el grup que ens ha tocat, és l'únic grup amb un equip de primera ref, encara que ve molts nanos del filial, crec, que és l'Europa, i un altre equip de tercera com és l'Hospitalet, que sempre és una potència, no?, a aquests nivells. Jo crec que Hospitalet, Europa, Reus, per mi són els 3 favorits ara mateix. Ja ens ho has anat dient, però ja per acabar, què significa els històrics per David Bernabéu? Home, avui una gran alegria, no?, veure un fill meu jugant als històrics és increïble. La veritat és que sempre ho pensava, no?, quan era jovenet pensava, aviam si un dia el pot jugar, ja que no li puc jugar, després quan tens fills que juguen a futbol penses, ostres, aviam si un dia el poden jugar. Li dic que visqui aquesta experiència com si fos l'última, perquè mai saps si podràs tornar a jugar als històrics, i jugar contra jugadors de tant de nivell, doncs és per mi una experiència única. Aleshores, en aquest sentit, que ell ho visqui, que ho gaudeixi, i per mi, doncs com a pare, pots imaginar, brutal. O sigui, ets futbolero, t'agrada el futbol, et dediques a això, i a sobre veus el teu fill jugar, doncs és increïble. I a nivell de torneig, bueno, ja t'ho he explicat, és que pràcticament sempre que puc, fins i tot sense tenir-hi gent que em pugui interessar jugant, sempre que puc em faig un pas en una de les 4 jornades, sempre aparec tard o d'hora, perquè a més conec amb molts presidents que jo entrevistava fa molts anys, i doncs és un bon motiu per abraçar-te i petar la xerrada. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.